El grup parlamentari socialista Units per Avançar presentem a la consideració del ple aquesta proposició de llei per a la modificació de l'article 8 de la llei 5/2020 per a la seva tramitació i lectura única. Una proposta de llei que pretén consolidar tres objectius vitals i transcendentals al nostre entendre, per un territori que és qui més directament està afectat per la repercussió ambiental de l'activitat de producció, emmagatzematge i transformació d'energia elèctrica d'origen nuclear. Una gent, la d'aquest territori, que sempre ha estat solidària amb la resta de Catalunya i que ara mereix una oportunitat de desenvolupar-se i per guanyar espais de vida que durant molts anys se li han negat, provocant un desequilibri que és tan clar com evident. Primer objectiu, no és just ni justificable que en recursos que es generen al territori i que són conseqüència de la recaptació que es fa d'un impost ambiental basat en l'activitat que es produeix en aquesta zona es destini un 80% lluny d'aquestes terres i a la seva gent i sols un 20% es pretengui destinar a aquest territori i als seus pobles que en definitiva són qui més afectació ambiental han tingut, tenen i segurament tindran. És per aquest motiu que la proposició de llei planteja l'afectació d'un 50% de la recaptació d'aquest impost per invertir al territori. És molt més just i ha de servir per revertir la tendència que ve patint una zona que, com he dit, és i ha estat solidària sempre en la societat catalana i que necessita d'aquests recursos i mereix un millor tracte per part de la institució de la Generalitat. Estem parlant d'una previsió de recaptació de 120 milions d'euros anuals. D'aprovar-se la proposició, passaria a estar a disposició del fons per invertir a la zona 60 milions d'euros a l'any, en compte dels 24 milions d'euros que determina la normativa vigent. Com he dit, molt més just es miri per on es miri. Segon objectiu, en la normativa actual no es delimita la zona d'afectació d'aquests fons, per lo que queda tot a expenses de la redacció del reglament. A l'entendre d'aquest grup parlamentari, cal introduir a la llei l'àmbit d'aplicació d'aquests fons. Voldria remarcar aquí que fins al dia d'avui no hi ha cap zona delimitada ni ningú és propietari d'aquests recursos. Dic això perquè el que hem viscut aquestes darreres setmanes dona a entendre que algú ha promès, ha repartit i ha decidit qui entra i qui no. Això, en el nostre entendre, fa absolutament necessari que des d'aquest Parlament es delimiti clarament l'àmbit territorial que s'ha de beneficiar de l'aplicació d'aquests fons. Cal fer-ho amb la finalitat que aquests 60 milions d'euros anuals es queden al territori, s'inverteixen al territori, en benefici de la gent i garantint que hi haurà projectes importants, suficients i determinants. Cal llavors, i en conseqüència, delimitar la zona d'afectació i ser respectuosos en les diferents àrees que determinen els plans de risc i d'afectació nuclear. Són aquests plans que millor defineixen tècnicament l'àmbit d'aquest impacte ambiental, les zones conegudes com el Penta 1 i el Penta 2. Cal també concretar les actuacions prioritàries, projectes de reindustrialització, transició energètica, àmbit agroalimentari, també agricultura, turisme, noves tecnologies, sector públic. No es tracta de treure recursos de qui se'ls han promès, ni es tracta de cap manera que els recursos marxin a les ciutats en detriment dels pobles. El que es tracta és que tinguin més recursos i que siguin en benefici de la gent d'aquestes terres. I ha estat sempre la finalitat i cal garantir-ho i per això parlem amb els diferents grups i arribem a acords. I si cal, i anunciem, presentarem esmenes per blindar i garantir la bona aplicació de la normativa. Tercer objectiu. És necessari que les inversions i els projectes s'impulsin i es decideixen des del territori. El paper dels alcaldes i dels representants de les institucions locals de la zona. Ningú coneix més i millor que els alcaldes les necessitats, les condicionants, les mancances i fortaleses d'aquest territori. És per això que pensem que els papers dels alcaldes i dels ens locals a l'hora de decidir on, com i en què s'han d'invertir els recursos ha de ser determinant, amb l'única finalitat i que els recursos s'utilitzin bé i que generin oportunitats de vida a una gent i a unes terres a les quals Catalunya li deu molt. En definitiva, més recursos, més pobles, més gent beneficiada, més decisió al territori. És el que volem, és el nostre objectiu i la proposició de llei. I és per això que necessitem que es tramiti amb lectura única, ja que les característiques de la proposició, amb una exposició de motius, un articulat únic i 2 disposicions finals ho fan possible. I la necessitat que s'aprovi el més aviat millor, per garantir que es pugui aplicar l'1 de gener del 2023. Ho aconsellen. Cal dir que estem oberts a millorar el text, amb la línia d'assegurar que els recursos vagin a qui més pateix l'afectació i on més ajuda a reequilibrar el territori. Aquí ens trobaran. En la línia d'escatimar recursos a la gent d'aquestes terres, els ben asseguro que no.